Terrassa formarà part d'un estudi europeu sobre urbanisme i cooperació entre territoris. El projecte s'anomena Dinamisme Especial i Planificació Estratègica en les Àrees Metropolitanes i està liderat per la Universitat d'Oslo. A més de Terrassa i la ciutat noruega, hi participen Praga, Viena i Torino, entre altres. Avui també us explicarem que els 15 agents de la policia municipal que van interposar una querella contra Maria Sirvent han decidit retirar-la. Així li van fer saber en una reunió mantinguda aquest dilluns. Des de la CUP interpreten que aquest desistiment ha estat fruit de la victòria social dels plantejaments de la formació. Segons els copaires, la querella contra la regidora de la CUP era una mesura de pressió política sense cap mena de base jurídica. Terrassa Ciclisme Club, l'aposta pel ciclisme garenc de competició. El Club Ciclista Can Anglada, Penya Ciclista Niquis i Club Ciclista Corbi uneixen esforços per a aquest projecte de ciutat que arrencarà el 2017 i que vol donar un major impuls a un esport molt arrelat a Terrassa. La nostra ciutat acollirà aquest cap de setmana per primer cop les festes del Rocío a Catalunya. Fins ara s'havien fet a Moncada i Reixac s'ubicaran en una finca privada al costat del polígon de Can Petit. Avui s'enllestien els darrers preparatius. Catal, bona nit. Terrassa formarà part d'un estudi europeu sobre urbanisme i cooperació entre territoris. El projecte s'anomena Dinamisme Espacial i Planificació Estratègica en les àrees metropolitanes i està liderat per la Universitat d'Oslo. A més de Terrassa i la ciutat noruega hi participen Praga, Viena i Torino, entre d'altres. Terrassa formarà part, juntament amb altres grans ciutats europees, del projecte Dinamisme Especial i Planificació Estratègica en les àrees metropolitanes. El projecte forma part del programa comunitari ESPON 2020 per consolidar una xarxa d'observatoris territorials europeus i fomentar la col·laboració i les bones pràctiques entre sistemes urbans. El passat mes de març, Terrassa, dins d'un consorci de ciutats europees liderat per Oslo, va presentar presentar la seva candidatura per participar a la convocatòria per a projectes d'anàlisi d'objectius del programa europeu. L'oportunitat de participar en aquest estudi sorgeix gràcies al treball que es realitza dins del grup Àrees Metropolitanes del Fòrum de Desenvolupament Econòmic de la xarxa Eurocities. D'aquesta manera, l'Ajuntament de Terrassa, a través del Servei d'Urbanisme, participarà en aquest projecte. La Universitat d'Oslo realitzarà la metodologia metodologia de treball. La nostra ciutat es podrà beneficiar d'aquest estudi i dels intercanvis amb altres ciutats en relació a la gestió dels sistemes metropolitans a nivell d'urbanisme, planificació urbana i cooperació entre territoris. A més, d'Oslo i Terrassa també hi participen, entre altres ciutats, Brussel·les, Praga, Viena i Torino. L'empresa municipal Foment de Terrassa ha obert un procés de selecció per contractar 80 persones en situació d'atur. Es busquen oficials i peons de neteja, arquitectes tècnics, oficials de primera de les especialitats de pintura, lampisteria, paleta i fusteria d'alumini i també administratius. Foment de Terrassa ha obert aquest dijous un procés de selecció per contractar 80 persones a l'atur per un període de 6 mesos. Faran tasques de neteja viària, manteniment de la pintura del mobiliari urbà, manteniment i millora dels polígons. També donar suport als serveis d'ocupació, de formació i als serveis socials de l'Ajuntament. Es busquen oficials i peons de neteja, arquitectes tècnics, oficials de primera de les especialitats de pintura, lampisteria, paleta i fusteria d'alumini i també administratius. Les bases generals i específiques per participar al procés estan publicades a la seu electrònica de l'Ajuntament. El procés de selecció forma part del programa complementari de foment de l'ocupació i de suport a la integració social de la Diputació de Barcelona, que hi aporta 880.000 euros. El termini de presentació de candidatures finalitza el 23 de maig. Informació d'àmbit político-municipal. L'oposició qüestiona que no es demani dedicació exclusiva per a la gerència del Parc Audiovisual de Catalunya. La Comissió Informativa de Societats Municipals s'ha reunit aquest dimecres a la tarda a l'antic Hospital del Tòrax. La rendibilitat de les inversions i el procés de selecció de la nova gerència ha generat debat entre govern i oposició. Sis persones es postulen per donar al Parc Audiovisual l'impuls que necessita per créixer i posicionar millor les instal·lacions en el sector. La presentació de candidatures es va tancar el 16 d'abril i ara s'està valorant quina encaixa més amb el perfil buscat. La Comissió Informativa de Societats Municipals ha visitat aquest dimecres el parc per conèixer les instal·lacions, el personal i el funcionament del complex. Allà mateix ha celebrat la reunió ordinària mensual, aquest cop dedicada exclusivament a parlar de Patrimoni Municipal de Terrassa i Parc Audiovisual de Catalunya, les empreses que el gestionen. Els responsables del complex han presentat la memòria del 2015 l'estat actual de les instal·lacions i el mapa d'inversions. L'elecció de la gerència ha estat un dels aspectes més qüestionats per l'oposició i debatuts a la reunió. El càrrec està vacant des del febrer, després que Pieta Hernández, també director del Servei de Cultura, el deixés a no poder dedicar-hi prou temps. El govern assegura que es prioritzarà que la persona escollida pugui donar prestigi al parc i que el temps de dedicació serà un aspecte secundari. L'oposició, però, veu contradictori que es vulgui donar un impuls definitiu al complex i, en canvi, no sigui requisit imprescindible que el nou gerent tingui dedicació exclusiva. També han qüestionat el rendiment de la inversió al parc audiovisual amb una important càrrega financera. Aquí ha començat un altre debat sobre si el projecte era viable d'entrada i si l'Ajuntament va fer bé en reclamar l'edifici del tòrax a l'Estat, antic titular. La manca de consens polític s'ha vist com un punt feble del projecte. La propera reunió de la Comissió de Societats Municipals es farà a Torrebonica i es centrarà en la Fundació Sant Llàtzer. La formació política de la CUP veu una victòria social en la retirada de la querella contra la seva regidora Maria Sirvent. Els 15 agents de la policia municipal que van interposar una querella contra Sirvent han decidit retirar-la. Així li van fer saber en una reunió mantinguda aquest dilluns. Els 15 agents de la policia municipal que van interposar una querella contra Maria Sirvent han decidit retirar-la. Així li van fer saber en una reunió mantinguda aquest dilluns. Quina és la seva justificació? Doncs que, que prefereixen optar pel diàleg. Ara, després d'haver interposat la, la demanda, doncs ara creuen que el millor és optar pel diàleg i que, bueno, que esperen que hi hagi un nou cicle en relació a la policia. Des de la CUP interpreten que aquest desistiment ha estat fruit de la victòria social dels plantejaments de la formació. Segons els copaires, la querella era una mesura de pressió política sense cap mena de base jurídica i defensen que les paraules de la regidora Maria Sirvent al ple de l'Ajuntament les va fer exercint la llibertat d'expressió en una cambra democràtica. Per sobre de tot, la formació valora que la ciutadania hagi posat en qüestió l'existència d'un grup d'intervenció especial de la policia municipal i el debat que s'ha obert a la ciutat sobre el model de seguretat. Entenem que això ha estat una victòria de la pressió popular, dels moviments eh, socials, i creiem que la solidaritat és la nostra millor arma i aquest ha sigut un gran exemple d'aquesta victòria. La CUP confia que en la reunió del Consell de Seguretat del proper dia 23 el govern abordi la planificació de les jornades participatives al voltant del model de seguretat i policial a la ciutat, tal com es va aprovar al ple de gener. La Unitat Educativa s'ha manifestat per reclamar un seguit de mesures. Un centenar de professors i representants dels sindicats de l'ensenyament públic han reclamat una rebaixa de les ràtios i de les hores lectives i que es cobreixin les baixes laborals des del primer dia de curs, entre d'altres reivindicacions. Prop d'un centenar de professors i representants dels sindicats de l'ensenyament públic s'han congregat aquest dimecres a la tarda per reivindicar la millora de les condicions laborals en aquest sector. Les protestes han tingut lloc a Sabadell davant la seu dels serveis territorials del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Durant l'acte s'ha llegit un manifest per denunciar l'acció de govern de la Conselleria d'Educació que proposa un pla pilot per fer nomenaments segons la definició de llocs de treball específics fet que suposa per als sindicats nomenaments a dit. D'altra banda, s'ha exigit que hi hagi substitucions per al personal docent que està de baixa des del primer dia de curs, així com la reducció d'hores lectives del professorat i de les ràtios d'alumnes per aula. Ara, en aquests moments en què les ràtios de les públiques, que estaven a 27 alumnes en primària, i que no és... sí que es pot fer classe, però no es pot donar la millor atenció als nostres alumnes, demanem que les ràtios es baixin a, 20, a 23 alumnes. Aquesta rebaixa del nombre d'alumnes per classe es reclama també com a solució per evitar que s'eliminin línies públiques a P3. I és que la reducció de la demanda per al curs vinent ha provocat que diferents ciutats s'estiguin plantejant el tancament de diverses línies concretament en Terrassa es parla de... segurament es faran sis o cinc tancaments de P3 i sempre cauen en la pública. Demanem que els tancaments també es facin a la concertada perquè s'estan finançant amb fondos públics, amb peles públiques. Durant aquest dimecres, els sindicats han convocat manifestacions en diferents punts del país. La concentració de Sabadell ha plegat a mestres de primària i secundària de tot el Vallès Occidental i duna mobilització a una manifestació la de la plataforma en defensa de la sanitat pública per donar suport i fer públic el cas de Luisa Villar. Es tracta d'una pacient que va ser diagnosticada l'any 2009 d'una lesió lumbar, però no ha ingressat a les llistes d'espera de cirurgia fins aquest mes de març. Luis Sabillar té 51 anys i en porta gairebé 7, esperant que algun cirurgià de Mutua Terrassa l'operi d'una lesió lumbar. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública ha convocat una concentració aquest matí de dijous per donar-li suport en la presentació d'una reclamació més al Departament d'Atenció al Client de l'Hospital. Pues pedir que m'operen ja, porque jo crec que des del 2009 que estan les proves hechas, Eh, yo creo que ya han tenido tiempo de solucionarlo, porque esto me ha traído muchas consecuencias. El llevar los parches de morfina, antidepresivos, me ha hecho tener un accidente por ir en malas condiciones, con lo cual me he fracturado dos vértebras, la hernia que tenía a nivel discal ha empeorado bastante y ahora está, eh, hay una hernia que está, ha desplazado la médula y la está comprimiendo. Y, y claro, las lumbares han empeorado mucho más. A mí me despidieron del trabajo la semana de estar de baja ya porque previeron que iba a ser una hoja muy larga. y bueno, así estamos. No, ya no podré volver a trabajar nunca más. Villar té dolor des del 2007. Està diagnosticada de diverses hèrnies lumbars des del 2009 i no va ser inclosa dins la llista d'espera de cirurgia fins al març de 2016. Aquests terminis tan llargs per derivar-la i la manca d'algunes proves necessàries que ella mateixa ha hagut de pagar de la seva butxaca han agreujat la seva lesió, arribant a afectar també les cervicals. La Fundació Mina ha destinat 229.000 euros a activitats solidàries, educatives i ambientals durant el 2015, suposa un increment de gairebé el 12% respecte al pressupost de l'any anterior. Per a dur a terme aquestes iniciatives, Fundació Mina ha col·laborat amb una trentena d'entitats. Fundació Mina ha destinat 229.000 euros a diverses activitats solidàries, culturals, educatives, de recerca i mediambientals el 2015. Aquesta xifra suposa un increment de gairebé el 12% respecte al pressupost de l'any anterior. Per dur a terme aquestes iniciatives, Fundació Mina ha col·laborat amb una trentena d'entitats de la ciutat. El 98% del pressupost de la Fundació prové de Mina d'Aigües de Terrassa i el seu grup d'empreses, i són aportacions de resultats no distribuïts i en cap cas han estat imputats com a despesa en les tarifes de l'aigua. M'agradaria que això quedés clar i que fos transmès a la ciutadania, eh? perquè s'estan dient algunes coses que són incorrectes, eh? no diria que siguin eh, malintencionades, però que sí que són incorrectes. Eh? I, I això és així, i es pot certificar, i es pot acreditar, es pot demostrar comptablement i des de molts altres punts de vista. Del conjunt, la partida que més ha crescut ha estat la destinada a activitats solidàries. Ho ha fet un 30% i ja és un 54% del total de la inversió. En aquest apartat s'han atorgat ajuts a campanyes de recollida d'aliments i al Fons Social de l'Aigua, així com a la neteja de rieres i torrents i a diferents programes escolars, entre d'altres. D'altra banda, Fundació Mina ha donat a conèixer el resultat d'un estudi que mesura el retorn social de la inversió feta a la neteja de torrents i rieres. En els darrers 14 anys, aquesta tasca ha permès recollir 184 quilos de runa. Ha donat feina a 78 persones en risc d'exclusió social i ha suposat una inversió de gairebé 115.000 euros. Segons el document, l'impacte social que ha tingut ha arribat als 481.000 euros i això significa que per cada euro invertit en aquest projecte ha tingut un impacte final de 3,19. El 2016 el pressupost de la Fundació Mina es torna a incrementar i arriba als 254.000 euros per donar continuïtat a la majoria d'activitats que ja porta a terme i incorporar-ne de noves. La ronda de presentacions de la proposta del pacte per la neteja i la recollida selectiva de residus ha arribat aquest dimecres al districte Primer. El Casal Cívic del Cementiri Vell ha acollit l'acte en el qual diversos responsables municipals han explicat la iniciativa a les entitats. D'aquesta manera es vol ampliar i millorar el document amb els suggeriments i aportacions del conjunt de la ciutadania i els principals agents del territori. El pacte ha de passar pel plenari del Consell Municipal de Medi Ambient i posteriorment està previst elevar-lo al ple municipal per a la seva aprovació. Ara fa tres setmanes el Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa estrenava directora amb la incorporació al càrrec de Sílvia Carbonell. Aquest dijous, en un acte institucional celebrat a la seu d'alcaldia, Carbonell ha estat rebuda per l'alcalde Jordi Ballart, el tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado, i el regidor de Cultura, Jordi Flores. Durant aquesta trobada, la nova directora del Museu Tèxtil ha pogut explicar els objectius previstos per a aquest equipament. Sílvia Carbonell, que va rellevar en el càrrec a Eulàlia Morral el passat mes d'abril, proposa ampliar el circuit de museus tèxtils de Catalunya, a més de millorar la base de dades i el portal web. La màxima responsable del Centre de Documentació i Museu Tèxtil és llicenciada en Història de l'Art, màster en Disseny Tèxtil i postgraduada en Museologia i porta més de 20 anys treballant en aquest centre del carrer Salmerón. Aquesta tarda s'han lliurat els dos premis de la 22a edició del Premi d'Infermeria Mútua de Terrassa, que enguany s'ha organitzat sota el lema Servei, Humanització i Eficiència en el marc del Dia Internacional de la Infermeria. El primer premi s'ha atorgat al treball qualitat assistencial. Podem veure ara les imatges d'aquest eh, lliurament de premis. Atenció al pacient amb intoxicació aguda, obra de Míriam Alcázar, Cristian Córdoba, Sergi Mayol, Cristina Ribé, Guillem Roca i Vanessa Martínez, Salvador del Servei d'Urgències Generals de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa. El segon guardó ha recaigut en l'àmbit de l'atenció primària amb el treball Avaluació de la Gestió Infermera de la demanda al CAP Cantries Ernest Lluc i dispensari de Vila de Cavalls. És un estudi descriptiu d'una experiència. El treball és obra de Carol Bosch, Marta Copete, Mònica Farràs i Gemma Martínez. Hem d'obrir els esports parlant de ciclisme i de la unió d'entitats relacionades amb aquest esport. Terrassa Ciclisme Club és l'aposta pel ciclisme grenc de competició. El Club Ciclista Can Anglada, la penya ciclista Niquis i Club Ciclista Corbi uneixen esforços per aquest projecte de ciutat que arrencarà l'any vinent i que vol donar un major impuls a un esport molt arrelat a la nostra ciutat. Club ciclista Can Anglada, Penya Ciclista Niquis i Club Ciclista Corbi uneixen esforços per un projecte de ciutat neix Terrassa Ciclisme Club, una nova entitat que a partir del 2017 potenciarà aquest esport des del punt de vista competitiu. Els tres clubs mantindran la seva identitat, però portaran els seus ciclistes de competició en totes les categories, tant el calendari de la Federació Catalana com el de l'Espanyola. L'objectiu no és un altre que evitar la fugida dels millors corredors a clubs d'altres comunitats autònomes. I trenquem tots els esquemes de el que havíem fet fins ara, perquè a Terrassa li feia falta això, és perquè tens a tindre en compte a nivell de base si només mires carrera tras, darrere carrera només veus corredors tant que surten del Can Englada, com que surten de la penya ciclista Niquis després seria una tonteria que aquests corredors agafessin i marxessin per donar tota aquesta continuïtat als corredors, per això s'ha creat tot aquest equip, tot aquest tronc. Tot i que l'objectiu és ampliar la base formativa d'aquests corredors, Terrassa Ciclisme Club neix per donar un salt al professionalisme. El que volem donar és construir tot aquest tronc que, que, que ens arribi a la, a la, al professionalisme, si, si pogués ser. No? Això no, evidentment, està en l'horitzó. Tot i que la prioritat inicial és la, crear aquesta àmplia base, de ciclistes, de nois i noies que facin ciclisme a la ciutat, una àmplia base, aquesta és la nostra prioritat, que doni sentit a créixer més amunt en l'àmbit més, més d'elit o més professional. Amb el naixement d'aquest nou club que tindrà els colors identitaris de Terrassa es vol donar un major impuls a un esport molt arrelat a la ciutat. De cara a la temporada vinent, Terrassa Ciclisme Club comptarà amb una setantena de corredors de totes les edats tot i que la porta està oberta a qui es vulgui sumar a aquest projecte amb un cost inicial d'uns 60.000 euros. L'objectiu ara és trobar un patrocinador principal que aposti pel ciclisme agarent de competició. Diuen que la Unió fa la força i hem de buscar el bressol del ciclisme a la nostra ciutat. I hem de parlar de l'escola de ciclisme Can Anglada. Porta ja 15 anys de ciclisme formatiu. De fet, el Club Agarenc és el bressol d'aquest esport a Terrassa i a la comarca. Quan es va crear el 2001, no només hi havia un buit a la ciutat, sinó també a Catalunya en edat infantil. Els últims anys ha fet un salt qualitatiu. L'escola de ciclisme Can Anglada compleix 15 anys. Sens dubte, el Club Agarenc és ara mateix el bressol d'aquest esport a Terrassa i a la comarca per a tots aquells nois i noies que s'hi volen iniciar. Quan es va crear el 2001 no només hi havia un buit a la ciutat, sinó també a Catalunya en edat infantil. Aprofitant la infraestructura que hi havia del Club Ciclista Can Anglada, nascut el 1981, i de la construcció del circuit municipal de ciclisme, es va posar en marxa aquest projecte de ciclisme de base. Actualment l'escola compta amb 25 nois i noies d'edats compreses entre els 5 i els 14 anys, a més d'aquells joves que ja s'introdueixen en competicions de més alt nivell en edat cadet. Un creixement quantitatiu, però sobretot qualitatiu. L'escola, com a tal, ha tingut diversos reconeixements, tant a nivell federatiu com a nivell col·lectiu, com a nivell gremial, per dir-ho així. Jo sé que altres clubs doncs, de Catalunya eh, ens poden considerar com una escola ben planificada, ben portada, crec que és una escola que ha, ha sigut una mostra per a altres clubs. L'escola practica tres disciplines, la carretera, la pista i la BTT, i està estenent la seva xarxa molt més enllà de Terrassa. Aquest any ha posat en marxa un programa de detecció de talents en pista al velòdrom d'Horta. Corredors com la Nerea i l'Eitor han apostat per aquest esport. Bueno, jo primer vaig començar a fer ball, però no era el meu, i el meu germà feia ciclisme de BTT també, i vaig decidir provar-ho i el meu pare em deia que sí, que sí, vinga, fes o no sé què, i jo no estava molt decidida. Però després de les amistats que vaig fer, dels amics i tot, doncs em vaig decidir per fer el ciclisme. Vaig començar fent piscina, el meu pare feia moltes vegades BTT i, I sortia amb ell amb cadireta, sempre. Un dia em va dir, vinga, prova de fer ciclisme. Vaig, vaig provar em, a fer BTT i el primer dia em va agradar molt. I, i ara, fa quatre, potser dos, dos anys i mig, vaig començar a fer, a, a fer carretera aquí en, en el circuit per mantenir aquesta tradició ciclista que s'ha recuperat aquests darrers anys, es posa en marxa Terrassa Ciclisme Club, amb l'objectiu de donar continuïtat a aquells corredors que volen donar el salt al professionalisme. I en futbol, el Sant Cristóbal s'ha col·locat en segona posició, ocupant plaça de promoció d'ascens a la primera catalana. A nit es va reprendre el derbi contra el Sant Lorenzo, que es va suspendre fa dues setmanes per la pluja en el minut 50 i amb un resultat d'1 a 0 per als parroquials. Durant els 40 minuts restants disputats, aquest dimecres al municipal de Caranglada, no es movia el marcador, tot i que hi va haver ocasions clares per a un i altre equip. Cabrera per al Sant Cristóbal va rematar el travesser, però els de Francesc Pinyol també van posar a prova el porter Dani del Río en un partit que es va allargar 6 minuts i que va acabar amb alguna pica baralla entre jugadors dels dos equips. El final triomf del Sant Cristóbal, que ja porta set jornades consecutives guanyant. Els de Quique Castro li treuen la segona plaça al Cardedeu, el seu proper rival, que també té 56 punts, però amb el gol a baraix de moment favorable als agarenys. L'equip de Can Anglada es col·loca només 3 punts del líder al Ripollet quan queden 3 jornades per acabar la Lliga. El San Lorenzo, per la seva banda, és 11 amb 39 punts i encara no té garantida la permanència. que Castro, técnico del San Cristóbal, hablaba de la importancia de estos tres puntos. Sí, sí, está claro que en el partido atrasado todo el mundo lo, lo suma y ahora ya lo hemos sumado y bueno, pues ha coincidido que ahora nos hemos, nos hemos puesto en, en zona de, de playoff, quien nos lo iba a decir hace tres meses y bueno, pues ahora tenemos la, toda la ilusión del mundo a ver si... Si no nos bajamos de ahí los tres partidos que quedan. Este domingo tenemos un duelo directo con Cardedeo y a ver si allí pues si somos capaces de, de ganar, pues seguir con las servicios, pues lo tendremos casi hecho y bueno. A ver, lo importante es que sobre todo ahora, después de haber ganado hoy, ir allí y no perder, que nos mantendría en la zona privilegiada que estamos ahora. El Club Natació Terrassa acull fins aquest diumenge la tercera prova del circuit PadelCat. El circuit de Padel amateur més veterà reconegut i popular que es disputa a Catalunya sota l'organització de Master Sports. La competició contempla 5 categories masculines, 4 categories femenines i 3 categories mixtes. De fet, les categories d'iniciació, la cinquena masculina i la quarta femenina, s'incorporen aquest any. Una altra de les novetats d'aquesta edició és l'augment de l'oferta lúdica. S'ha instal·lat una zona d'oci en la qual es durà a terme un torneig de futbolí el dissabte i s'habilitarà un inflable per als més petits. El circuit de Padelcat 2016 es presenta després del gran èxit assolit en la darrera convocatòria amb una mitjana de més de 230 parelles per prova i superant per primer cop la xifra de 400 parelles inscrites al màster final. Terrassa acollirà aquest cap de setmana per primer cop les festes del Rocío a Catalunya. Fins ara s'havien fet a Moncada i Reixac. Les carpes ja estan muntades al costat del polígon de Can Petit i aquest matí s'ornamentaven els interiors. L'acte més important serà la missa de diumenge i el Rosari de l'Aurora. Aquest cap de setmana Terrassa acollirà per primer cop la celebració catalana de les festes del Rocío. L'espai on es realitzaran els actes serà en una finca privada al costat del polígon de Camp Petit. El motiu del trasllat de les festes, que s'havien fet sempre a Montcada i Reixac des de fa 33 anys, és un conflicte mediambiental que va acabar amb un expedient sancionador. La Federació d'Entitats Culturals Andaluses, la FECAC, que és qui organitza, un cop l'Ajuntament de Montcada va denegar l'autorització, va triar Terrassa com a nova ubicació per celebrar el Rocío. Des de l'Ajuntament de Terrassa s'ha puntualitzat que el lloc escollit, al nord de la ciutat, està lluny de zones habitades i no provocarà molèsties als veïns. La matinada de dissabte començaran a arribar les germandades per la via verda de Búnica fins a la finca, on ja estarà instal·lada la Virgen del Rocío. L'acte central, i el més concorregut, serà el diumenge de Pentecosta, quan a les 10 del matí hi haurà una missa oficiada pel bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses. Un altre dels moments més assenyalats serà el Rosari de l'Aurora, diumenge a la nit. La missa de l'Alba, dilluns, posarà el punt i final. En aquesta edició hi participaran 23 germandades rocieres de tot Catalunya, a més de diverses entitats i associacions. La FECAC calcula que hi passaran més de 4000 persones. I acabem parlant de contes, contes escrits per professors, per mestres Cremó d'estómac de Maria Rosa Aragai ha guanyat el premi Tal com sents, el concurs d'una sortida a les inquietuds artístiques dels professors i docents, un col·lectiu de professió absorbent en poc temps per a la creació literària. El certamen està dotat amb 300 i 100 euros respectivament. Ahir es van lliurar els premis a l'Institut Blanchard. La sala d'actes de l'Institut Investigador Blanchard ha acollit aquest dimecres a la tarda el lliurament de la quarta edició del Premi de Contes Tal com Sents. L'obra guanyadora ha estat Cremó d'Estómac de Maria Rosa Aragai Carrera, professora de l'Institut Pau Vila de Sabadell. El segon premi ha estat per converses a viva veu de Rosa Pons i Solà, professora de l'Institut Pere Vives Vic d'Igualada. En guany s'havien presentat 38 obres, de les que finalment, i després d'una llarga deliberació, el jurat havia seleccionat 17 contes. Tots ells formaran part del llibre que s'editarà l'any que ve i que estaran il·lustrats per alumnes del batxillerat artístic. Abans del lliurament s'ha fet la presentació del llibre Persecució i altres contes, un recull dels 17 relats seleccionats en la convocatòria de l'any passat. L'acte ha estat amenitzat pel guitarrista Víctor Servilla del Conservatori Municipal. El concurs de contes vol donar sortida a les inquietuds artístiques dels professors i docents, un col·lectiu de professió absorbent amb poc temps per a la creació literària. El tal com sents està dotat amb 300 i 100 euros pels guanyadors. Felicitats a les guanyadores d'aquest premi tal com sents. Tanquem aquí l'informatiu, recordar-los que poden seguir ben informats, com sempre, a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona nit.